El 2020 ens va ensenyar el significat de la paraula incertesa i ens va despertar la ferma voluntat per reivindicar la lluita contra l'eliminació de la violència cap a les dones i el sentiment que era més necessari que mai. Ens vam trobar amb un 25 de novembre on no podíem manifestar-nos als carrers. No hi havia esdeveniments, no hi havia persones, no podíem apropar-nos. Aparentment, no hi havia res. Però de ganes i creativitat sí que n'hi havia. Ganes per seguir amb la nostra lluita feminista, ganes per ser presents i connectades, ganes per aixecar les nostres mans i la nostra veu i així, ni tan sols l'arribada de la pandèmia més gran del nostre temps ens va poder silenciar. De la creativitat va néixer el fil violeta, un fil que ens va connectar, que ens va portar a unir-nos, a moure'ns. Va reptar els nostres recursos i ens va portar a reinventar-nos. Un fil que va travessar les barreres digitals, que ens va fer aprendre i estar més connectades que mai. Connecta't al fil violeta.